bombers i bomberes crec que no dic cap cosa que no sapigueu. Sou una peça clau, ho sou, no ho dic per quedar bé, ho sou, una peça clau imprescindible en aquest sistema d'emergències. Teniu una enorme responsabilitat i teniu la nostra confiança. Ho subratllo, teniu la nostra confiança. Perquè ho heu demostrat a bastament, la professionalitat i la generositat. I també teniu el reconeixement de la societat com el tenen tots els cossos de seguretat i emergències. És un bon moment també per fer un breu recorregut i recordar què som i compartir plegats on som. Homes i dones, certament poques, molt poques dones, que esperem aconseguir que ben aviat es capgiri. Treballem amb el màxim esforç i amb la màxima il·lusió per aconseguir la missió conjunta que Departament, Direcció i Cos de Bombers hem de tirar endavant. Portar el cos cap a una normalitat de funcionament absolutament necessària per tenir una institució capaç de prestar un servei públic amb garanties i seguretat.